Doncs bé, bona tarda. Avui hem convocat aquest faristol per tornar a constatar que en aquest Parlament no ens trobem en una situació de normalitat democràtica. Avui hem pogut conèixer pel govern que les diputades, que els diputats afectats per la resolució del Tribunal Suprem de Llarena han estat suspeses de sou i dels seus drets com a diputades, sense que ni la mesa del Parlament, ni el ple del Parlament, ni la comissió de l'Estatut dels Diputats hagi resolt sobre la suspensió i sobre si s'ha de desenvolupar o no aquesta resolució. Veiem també que els dos grups de govern encara estan amb vacil·lacions i amb dubtes davant d'aquesta situació, i volem deixar clar que des del nostre punt de vista l'Estat espanyol no es mourà ni un sol mil·límetre de la seva posició si continuem constantment dubitant amb aquestes situacions de vacil·lacions i amb una aposta clara per l'obediència a aquelles resolucions judicials que ataquen directament la sobirania del Parlament. Estem generant el miratge que sense el permís de l'Estat aquest Parlament no pot fer res. Estem generant el missatge de que el poder de l'Estat, de l'aparell de l'Estat, ho pot tot. Veiem inclús com el poder judicial es entra directament en el poder legislatiu i decideix qui pot ser i qui no pot ser diputat. Però és que no el poder judicial o un poder judicial qualsevol, no, no. Un poder judicial que està instrumentalitzant la justícia per perseguir per motius polítics a representants, per exemple, que van defensar el dret a l'autodeterminació o a milers de ciutadans i ciutadanes que van defensar aquest dret al carrer, com mestres, estudiants, cantants. I per altra banda, també estem vivint un greu i preocupant augment de les agressions feixistes, i la situació als municipis respecte a les agressions feixistes és absolutament preocupant, perquè aquestes agressions es produeixen en un espai de plena impunitat. Plena impunitat per part del poder institucional, que no actua. Plena impunitat per part del poder mediàtic, que tampoc actua davant d'aquesta situació. Plena impunitat davant del poder judicial, que no actua. I ens trobem, per exemple, que la gent de la Brigada Provincial d'Informació de la Policia Nacional que va agredir en Jordi Borràs segueix exercint les seves funcions com a agent amb plena naturalitat i normalitat. És que algú no veu que aquesta gent que té competències en una brigada d'informació, que és una unitat amb unes competències molt específiques i que té una informació molt sensible, no pot estar exercint les seves funcions després d'haver agredit a una persona al carrer, i que això passi amb total normalitat i impunitat vol dir que ens trobem en una situació de normalitat? És a dir, és que nosaltres ja no entenem per què Junts per Catalunya i Esquerra Republicana parlen de restitució de les institucions, parlen de normalitat, i altres grups també. Trobem el PSC o els comuns que parlen d'això, és que el que hem de fer és tornar a la normalitat. Quina? Quina normalitat? Una normalitat en què la brutalitat repressiva cada vegada és més greu? Una realitat en la que les agressions feixistes succeeixen en plena impunitat? Una realitat en la que aquest Parlament no pot desenvolupar cap tipus de decisió política, perquè ens trobem amb que els quatre murs de la normativa l'únic que defensen és els interessos dels de sempre, dels rics que cada vegada són més rics i els pobres cada vegada són més pobres? Nosaltres entenem que davant d'aquestes situacions hem de respondre amb acció política, i respondre amb acció política no vol dir el que està passant a dins d'aquestes institucions i el que s'està desenvolupant per part dels grups de govern dins del Parlament, perquè el que estem veient és que s'està dilatant volgudament el procés d'emancipació nacional. Estem veient també que s'estan desenvolupant polítiques públiques i que les compareixences a les que hem assistit en les últimes setmanes dels consellers i les conselleres ens
expliquen que hi haurà una política absolutament continuista, que ens trobarem davant del desenvolupament de polítiques que no responen als interessos de la majoria de la població i que el que estan fent és apostar encara més per vendre's tot el patrimoni públic cap al sector privat i no intentar des de l'Estat cobrir drets bàsics, drets essencials, drets socials que avui no estan coberts, i ens trobem amb aquestes polítiques de continuïtat i amb aquest camí cap a l'autonomisme i amb aquest camí cap a un nou encaix dins de l'Estat espanyol. I què hem de fer davant d'això? Què hem de fer davant del que està passant en aquest Parlament, que és tot el contrari del que va expressar la voluntat popular el dia 1 d'octubre, 3 d'octubre, el 21, quan van votar, el contrari del que vol la gent? Doncs hem de contestar amb acció política, però amb acció política des del carrer. Per què? Doncs perquè cal organitzar-nos col·lectivament, perquè cal que entre totes, en els municipis, en els barris, en les viles, en les ciutats, comencem a organitzar-nos per exercir un dret que no es negocia, sinó que s'exerceix, que és un dret tan essencial com el dret a l'autodeterminació. Per què? Doncs perquè cal obligar aquestes institucions a que es dobleguin a la voluntat popular. Cal que el moviment popular comenci a empentar, com va fer l'octubre, com va fer el 3 d'octubre, aquestes institucions perquè s'acabin doblegant a favor d'aquesta voluntat popular. Perquè si no exercim el dret a l'autodeterminació, ni la comunitat internacional ni els estats reconeixeran aquest dret com un desllorigador del conflicte, com un desllorigador democràtic del conflicte que s'està vivint, del conflicte polític, perquè el millor desllorigador del conflicte polític que s'està vivint és el reconeixement de que un subjecte polític, com és el poble de Catalunya, pugui exercir el seu dret a l'autodeterminació. Però això només ho podem fer de la mà d'un moviment polític, d'un moviment popular, d'un moviment ampli, d'un moviment plural. Un moviment ampli plural que defensi el dret a l'autodeterminació, però que defensi també el dret a la independència, perdó, com una manera de millorar les nostres condicions de vida, com una manera de generar una alternativa al que avui tenim, una manera de millorar la nostra manera de viure, perquè ens estan condemnant a la misèria, ens estan condemnant a la precarietat. I per tant, cal defensar el dret a l'autodeterminació, el seu exercici i la independència, cal defensar-la no només per una qüestió de justícia social, perquè cal generar una alternativa que ens permeti millorar les nostres condicions de vida, sinó també per ampliar aquest moviment popular en defensa del dret a l'autodeterminació i en defensa de la independència. Cal que expliquem que el projecte independentista és una manera de millorar les nostres condicions de vida. I bé, dit això, si teniu algun dubte o us podem resoldre alguna qüestió respecte a tot el que ha anat passant aquests últims dies, estarem encantades de fer-ho. Una pregunta. Vosaltres avui a la mesa del Parlament havíeu presentat la convocatòria d'una comissió de l'Estatut dels Diputats per debatre, suposo, el tema de l'autor de Llarena. Heu intentat buscar acord amb Junts per Catalunya i Esquerra Republicana, s'ha arribat a tractar aquest tema de com dirimir, perquè com ha quedat suspès? Nosaltres el que hem volgut fer és enviar aquest escrit del que ja us vam posar al dia la setmana passada, i a la mesa hem tornat a constatar que per nosaltres el més adequat és convocar la comissió de l'Estatut i el subsegüent ple, però a més vam fer un correu electrònic a totes les oficines tècniques de tots els grups parlamentaris explicant que nosaltres creiem que aquesta era la via per fer-ho i emplaçàvem els altres grups parlamentaris a que ens diguessin quina era la seva posició. De moment, tenint en compte que hem fet arribar aquesta informació a tots els grups parlamentaris i que a més l'hem posat a la mesa de manifest aquesta petició que fem nosaltres, només hem tingut resposta de Junts per Catalunya, que ens diu que esperem que ho estan valorant. No sabem res més de cap altre grup parlamentari. Jo volia preguntar, tant el diumenge el PDeCAT com ahir Esquerra va fer una crida o una apel·lació, diguem, però no som
a unificar o consensuar un full de ruta, una estratègia conjunta de tot l'independentisme, en què, evidentment, doncs, també es van fer una crida específica a la CUP. No sé si esteu d'acord amb això i si heu fet algun contacte en aquest sentit. Sí, les crides abstractes sense un objectiu polític concret al darrere no poden interpel·lar ningú. I per tant, mentre dins del Parlament de Catalunya, mitjançant l'acció política institucional, les polítiques públiques institucionals, s'estiguin desenvolupant polítiques continuistes en contra de la majoria de la població, si el que s'està fent és apostar per l'estratègia de l'obediència, o no sabem ben bé, perquè hi ha una vacil·lació dins d'aquest terreny, i el que veiem és que no s'està responent al mandat i a la voluntat popular, doncs nosaltres no acabem d'entendre aquesta crida a la unitat. Unitat, un moviment polític, popular, ampli i plural, amb l'objectiu concret de defensar el dret a l'autodeterminació, de defensar la independència com una alternativa al marc actual que ens permeti millorar les condicions de vida de la majoria de la població? Clar que sí, sempre ho hem dit, caminarem juntes en aquest camí, perquè al final estarem caminant cap a un mateix objectiu polític. El problema és quan les crides a la unitat són abstractes i quan veiem que no s'acaba de correspondre el que es diu amb el que es fa. Jo volia concretar una mica el vostre posicionament respecte a la retirada de les retribucions econòmiques dels diputats, perquè hem vist una piulada de la diputada Natàlia Sánchez dient que la decisió de l'oïdora de comptes era una decisió unilateral de retirar el sou, de tallar el sou. Jo voldria saber què creieu que s'hauria d'haver fet. És a dir, l'oïdora de comptes no hauria d'haver pres aquesta decisió unilateralment fins que no es reunís la Comissió de l'Estatut del Diputat, o sí, però ara també es pot reunir? Com creieu que hauria d'haver estat el procediment? En consonància amb el que hem anat defensant aquests últims dies, és a dir, la resolució del Tribunal, en concret del Tribunal Suprem, i la resolució d'en Llarena, necessita d'un desenvolupament de la cambra. Per què? Doncs perquè si no, el poder judicial podria sempre decidir qui ha de ser diputat i qui no ha de ser diputat dins d'aquest Parlament. I a més és que estem parlant d'un poder judicial que està perseguint a la gent per raons polítiques. I per tant, per nosaltres, el que és important és que aquesta decisió d'obeir o no aquesta resolució la prengui els òrgans polítics del Parlament de Catalunya, no els òrgans de descentralització administrativa. No sé si m'estic explicant. És a dir, abans de que la mesa, abans de que el ple del Parlament, abans de que cap comissió s'hagi posicionat sobre quins efectes o quines conseqüències té la interlocutòria del Tribunal Suprem respecte a les suposades suspensions de determinats diputats, ens trobem que ja s'ha pres una decisió des dels òrgans de descentralització administrativa, des dels òrgans més, diguem-ne, funcionarials o de l'apartat no polític, no els òrgans decisoris polítics del Parlament, ja s'ha pres una decisió que entén que aquesta interlocutòria ha suspès les diputades. És que aleshores, quina capacitat de decisió tenim nosaltres? Per què estem discutint a la mesa? Per què estan havent-hi debats? Per què estem parlant de si això ho ha de decidir la Comissió de l'Estatut dels Diputats o això ho ha de decidir el Parlament o ho ha de decidir la mesa? Si això ja el poder, o sigui, l'apartat dels òrgans de decisió administratius ja han decidit que aquesta interlocutòria ja diu que aquests diputats ja estan suspesos. Quina capacitat d'acció política tenim nosaltres aleshores? Què estem discutint? O ja no cal discutir? És a dir, ja està, la interlocutòria s'aplica directament, el Parlament no hi té res a dir, els seus òrgans de decisió i els seus òrgans polítics tampoc hi tenen res a dir i ens aguantem. I per tant, l'aritmètica d'aquest Parlament ha quedat modificada. S'ha modificat l'aritmètica d'aquest Parlament que ha votat tothom a les urnes per una decisió administrativa. Estem en un òrgan de descentralització competencial o estem en un òrgan de descentralització administrativa? Aquesta és la pregunta que ens fem nosaltres. És a dir,
on ens trobem? Ens trobem en un espai on es pot exercir acció política? O això no és així? Això és un miratge. Aquí l'únic que estem fent és obeir a decisions administratives. Perquè ens han votat la gent, aleshores. Què fem aquí al Parlament? Sí. Què en penseu de que el proper ple no tingui lloc fins al 2 d'octubre? És a dir, creieu que s'haurien d'haver celebrat plens abans? Nosaltres ja ens vam posicionar entenent que els drets de les dels diputats que estan afectats per la interlocutòria han de quedar absolutament intactes i que, per tant, el ple no s'havia d'haver suspès, havia d'haver transcorregut de forma normalitzada i que aquests vots s'haurien d'haver emès amb tota normalitat, perquè és la decisió que pren el Parlament de Catalunya. Per tant, què en pensem? Doncs nosaltres no érem partidaris de que se suspenguessin les sessions plenàries i per tant hem seguit defensant que aquestes sessions plenàries es poguessin fer fins a que s'acabés l'actual període de sessions. Aleshores, com això no ha generat consens, hem passat al següent període de sessions. Dins del següent període de sessions, el que hem dit nosaltres ha sigut que per una qüestió d'ordenació respecte als debats polítics que es tenen en aquesta cambra, enteníem que primer havia de ser el debat de política general i després s'havia de produir el ple ordinari conjuntament amb el monogràfic que havia proposat Ciutadans. Aquesta ha sigut la nostra posició avui a la Junta de Portaveus. Bé, doncs si no teniu més preguntes, moltes gràcies i bona tarda.